no ha sigut fàcil aquest any, les circumstàncies han estat difícils i suposo que arrel d'obrir les bases, que ja estaven obertes l'any passat, no sé per què tanta polèmica aquest any, però ja estaven obertes de l'any passat. La DOCA va enviar una circular amb els seus associats, però bé, no, els associats la veritat és que han respost bé i tindrem cavatàs. En principi n'hi ha 24 escrits, 23 són cava, com no pots fer una altra manera, és que al final els números són els que són. Sí que és veritat que un dels problemes era també el nom i estàvem oberts a canviar-ho, però tant per una banda com per l'altra, perquè també hi cava també que són, jo crec que és si no la part més important, el que passa que nosaltres en un principi teníem com a interlocutor la d'Ocava i ens vam equivocar, l'interlocutor és la ECAVA. N'hi ha Corpinàs, n'hi ha Clàssics Penedès, n'hi ha Concarri Anoia, que es digui Cavatàs els Xirria. Bueno, doncs això ho treballarem, això. Ens seurem una vegada acabi aquesta edició, que tothom parla de territori i d'unitat, però ningú dona el pas. Doncs bueno, nosaltres hem donat el pas. I hem donat un pas ferm. Esperem que tot això ens ho valorin el sector, perquè al final, si cadascú tira de la corda pel seu cantó, al final no ens farem mal. Que al final són tots el mateix producte. Fiqui-li el nom que li fiquis.